Agrair-vos a tots i a totes per ser aquí, en especial a la presidenta de la Diputació de Barcelona, el diputat Jordi Fàbrega, tota la gent de l'Ajuntament, tots els veïns, i també, primer de tot, pels veïns i veïnes del carrer Major i comerciants per haver aguantat totes les obres, tot aquest temps. S'ha de dir també que un temps que s'ha complert, el termini de les obres, agrair-los la paciència, la col·laboració que han tingut, així i com també a tot l'equip tècnic, tota l'empresa que ha fet aquesta feina i que ha intentat fer-nos-la a tots plegats més fàcil, a tot l'equip de l'Ajuntament de Prats, a les regidores que hi han estat dia rere altre a sobre, la regidora d'Urbanisme, la regidora de Promoció del Municipi, la de Serveis, i a totes que hem patit junts o hem viscut junts en positiu aquesta reforma de la columna vertebral de Prats. Un projecte que no té color polític, és un projecte transversal, és un projecte de poble, ve de la passada legislatura, ho sabeu, que hi havia l'alcalde Lluís Vila al capdavant, i nosaltres hem agafat el guà de la passada legislatura, apostant com a prioritat número 1 i pressupostant aquesta obra i podent-la portar a terme gràcies al suport econòmic de la Diputació de Barcelona. No volem oblidar el per què vam fer o s'ha fet aquesta obra. No és només per quedar més maco, que ho ha quedat, creiem humilment, gràcies, com he dit, a la feina tècnica també de jardiners i de la gent que ho ha acabat de deixar, creiem que molt bé. No és només doncs perquè quedés un carrer maco, sinó és per valoritzar el centre de Prats, per donar-li més força, per donar-li més empenta, per convertir-lo en aquest centre comercial que sempre diem que volem que sigui Prats de Lluçanès, un centre comercial del Lluçanès i pel Lluçanès, i tancant un cercle amb el passeig i el carrer Major, un cercle peatonal, un cercle per les persones, perquè en podem gaudir tots plegats. Per tant, estem molt contents d'haver pogut contribuir a valoritzar aquesta part de poble i valoritzant tot el poble en general, aquest carrer que és per vosaltres, que és per tots nosaltres. Així doncs, moltes gràcies a tothom per molts anys i a gaudir-ne. I ara amb vosaltres la presidenta de la Diputació, la senyora Mercè Conesa, com he dit, estem molt contents i agraïts que ens pugui acompanyar avui. Molt bon dia a tothom, alcalde, regidores, regidors, diputat de la Diputació de Barcelona, senyores i senyors, veïns i veïnes de Prats de Lluçanès. Mireu, jo com a presidenta de la Diputació de Barcelona avui tinc el goig que l'alcalde m'hagi convidat a poder compartir amb vosaltres aquest moment d'inauguració d'aquestes obres. Però per arribar fins aquí sé que hi ha hagut moments més feixucs i on heu hagut de tenir molta paciència, perquè una obra s'inicia, una obra té un temps per desenvolupar-se i fins que no és ben acabada no podem cridar a l'èxit del projecte que ens hem posat com a objectiu. Jo vull dir que aquí hi ha un factor molt important que l'ha esmentat l'alcalde, que hi ha consens sobre aquesta necessitat. I aquest consens polític permet, en definitiva, que els pobles i ciutats puguem anar endavant. Per tant, en primer lloc, us vull felicitar a tots i a totes pel consens. En segon lloc, també us vull dir que la Diputació de Barcelona té la missió o l'objectiu d'ajudar a 311 municipis. Però clar, d'aquests 311 municipis n'hi ha, imagineu-vos, que tenen més de 100.000 habitants. El que pugui fer la Diputació de Barcelona per la capital del país segurament és un gra de sorra molt, molt petit amb l'activitat que hi ha en una gran capital. Però el que pot fer la Diputació de Barcelona amb un poble com el vostre, que no per tenir menys habitants és menys important que la capital del país, pensem-ho, no és menys important perquè avui a Catalunya tots els pobles i ciutats compten, perquè tots tenen la seva funció i la seva missió, que és en definitiva acollir les necessitats dels ciutadans i ciutadanes i garantir el benestar i la qualitat de vida dels ciutadans i ciutadanes. Nosaltres, com a Diputació de Barcelona, podem fer una aportació molt important. I aquesta aportació és no només en inversió, com la que heu vist aquí, sinó, com deia, en acompanyament del govern municipal, en acompanyament, en definitiva, que us puguem garantir uns bons serveis, visqueu on visqueu del país. I crec que aquesta és la missió que nosaltres tenim, poder-vos garantir que vosaltres aquí també podeu tenir uns bons serveis i uns serveis de qualitat.
Us haig de felicitar, crec que aquesta és una obra important, crec que és una obra que millorarà la qualitat de vida dels veïns i veïnes, però també vull encoratjar i donar un missatge de confiança als comerços. Els comerços que ara teniu un nou espai de relació amb el vostre client, però que és un nou espai de relació que us ha de reportar també millores en el vostre espai, en els vostres locals comercials. Per tant, us demano també un vot de confiança cap a aquestes obres i cap a aquest nou espai de col·laboració i cooperació que teniu amb els veïns. Acabo perquè a més fa molta calor avui i per tant tots tenim ganes de disfrutar també el diumenge amb les famílies. Acabo dient-vos que nosaltres com a objectiu també tenim el de guanyar el carrer per les persones. Mireu, és veritat que estem molt acostumats a utilitzar el cotxe per moltes coses i el cotxe és necessari, però també quan tornem a recuperar els espais per les persones ens adonem de quanta qualitat que tenim als nostres pobles i a les nostres ciutats, quanta qualitat de l'espai públic, quanta qualitat d'aquest entorn urbà. Per tant, dir-vos que avui esteu d'enhorabona, que avui els cotxes, que són necessaris, els hem deixat una mica aparcats una miqueta més lluny i avui són les persones les que tenen prioritat. I crec que això és llegir els signes del segle XXI, això és llegir l'evolució, això és llegir el futur. I per tant, des de Prats, dir-vos que us hem de felicitar perquè tota la població esteu caminant per entendre quines seran les necessitats del segle XXI. Felicitats, molt bona feina i, com no podia deixar de dir-ho, visca Prats de Lluçanès i visca Catalunya!